En algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Estic contenta que estiguem junts una altra vegada. Benvinguts a la nostra trobada. Soc Alicia Catalán i avui vull parlar d'una cosa que tots els pares considerem el més valuós que tenim. Parlarem dels nostres fills, els tresors que el cel ens van confiar. I faig servir la paraula confiar amb tot el seu significat. Són fills, però no són nostres. Quan són petits, se'ns ha confiat per cuidar-los, educar-los i preparar-los perquè quan siguin adults sàpiguen ser autònoms, tinguin una professió, tinguin una autoestima sana i sàpiguen gaudir de la vida. Estimat amic o amiga que has perdut la teva parella, aprofito aquest moment per explicar-te una cosa que vaig escoltar directament d'una companya que es va quedar amb 5 fills i tenia menys de 30 anys quan va enviudar. Ella m'explicava com els havia criat, quant esforç, quant treball, quant sacrifici. Però encara que la tasca que va fer és lloable, el que a mi em va cridar l'atenció realment va ser com va enfocar el pla de l'educació d'aquests 5 fills. En cada vídua no va pensar que a partir d'aquell moment només els educaria a la seva manera, no. Ella va seguir el pla que al costat del seu marit tenien de l'educació dels seus fills, ja que sàviament em deia que aquests fills també portaven l'herència genètica del seu pare, en la qual estaven les seves preferències per certs menjars, aptituds, inclinacions cap a certs estudis i temes de la vida. Ella els observava i moltes vegades, en moltes coses, veia el seu espòs. Per tant, el seu pla d'educació havia de ser el que ella i el seu marit tenien. Sens dubte, si ella implantava un pla d'educació amb només el seu criteri, estaria mutilant i enterrant l'herència més important del seu pare. Vidus joves, reflexioneu en aquest tema. Recordeu les converses mantingudes amb el vostre cònjuge sobre l'educació dels vostres fills i sigueu conseqüents. Quan siguin prou grans per conversar sobre aquest tema, es sentiran orgullosos d'assemblar-se al progenitor absent i més units a vosaltres, ja que vareu saber respectar i potenciar l'herència transmesa. Si ets pare o mare d'un o diversos adolescents o fills de diferents edats, vull parlar amb tu, ara especialment del teu fill adolescent. Com tu saps, el teu fill adolescent sent el dolor de la pèrdua igual que tu. I sent a més, segons hagi estat la seva relació amb la mare o el pare mort, si la seva relació ha estat una mica més especial, sentirà que gran part del seu suport emocional se li ha anat, amb l'agreujament que sent que ell mateix o ella té també que ser suport per a la resta de la família que queda i alhora fer front a tots els canvis, dificultats i conflictes per als que travessa, propis de la seva edat. No t'enganyi la seva aparença corporal. Pot semblar un adult, però en l'adolescència gairebé mai va d'acord el cos amb la ment, especialment amb la part afectiva. Per això mateix, l'adolescent necessita molt d'amor, necessita comprensió i afecte per poder emprendre el dolorós i difícil procés del dol. L'adolescent vol ser fort i intenta donar l'aparença d'això. Ho fa perquè se sent responsable de la seva família i tracta de donar-li el seu suport. És possible que no només es senti responsable de la mare o el pare que queda. Si té germans més petits, pensa que ha de donar la talla. Normalment, creu que ja té edat per fer suport als altres i que els altres esperen això d'ell, però en el seu interior està confós i preocupat. Es pregunta com serà capaç de suportar aquesta difícil situació. Sol donar-se la circumstància que l'adolescent sent ràbia, por i impotència. Us ho dic per pròpia experiència. Va faltar el meu pare quan jo tenia 15 anys. El sentir-se diferents als altres en allò que el seu pare hauria de ser igual és una cosa que no suporta l'adolescent. Quan els altres el vegin diferent en una cosa negativa li resulta insuportable. Per això dissimula, aparenta ser fort i és per això que la família que l'observa arriba a pensar que la pèrdua l'ha deixat indiferent, que l'ha superat ràpidament. Però només és un escut per no donar impressió de debilitat.
Mai el culpabilitzis per aquesta actitud. Li pot provocar renúncia del seu dol, el que seria molt perjudicial per ell o ella. Pot ser que acabi per ajornar o congelar uns sentiments que el temps s'encarregarà de treure més tard, potser en un mal moment, amb les conseqüències que això pot comportar. El millor és estar a prop dels fills en aquest dur tràngol de la pèrdua de l'ésser estimat, interessar-se i parlar de forma oberta amb ells i de forma natural, fer-los preguntes com: sents molta pena, veritat? El trobes molt a faltar? Et passa com a mi? Amb aquestes preguntes tindrem un diàleg que, encara que curt, ens permetrà expressar-nos i acceptar les seves emocions i sentiments. Això serà enriquidor per a ells i per a nosaltres. Ens farà sentir més a prop, els farà saber i ens farà saber que no estem sols i desenvoluparà la complicitat i la relació entre el progenitor que queda i els fills, de tal manera que la pèrdua de l'altre progenitor no els separarà, sinó que els unirà, i recolzant-se els uns en els altres serà més fàcil superar aquesta dura situació. Hem de fer-los veure que és bo parlar del tema, acceptar que estem tristos, ja que és el que toca en aquests moments. Digueu-los com ens sentim nosaltres, que també ho estem passant fatal, però que junts lluitarem i aquesta circumstància aconseguirà el que ens sentim més a prop. Vigila de tota manera els comportaments dels adolescents que en aquest moment, com pèrdua de la son, negació del dolor, impaciència, fracàs escolar, conductes de risc com l'abús d'alcohol, baralles, drogues, sexe descontrolat i d'altres. La presència d'alguns d'aquests comportaments ens poden portar a adonar-nos que necessita ajuda professional que faciliti l'acceptació de la pèrdua. Acudim a la nostra psicòloga de capçalera, a la recerca de consell. Benvinguda, Carol. Gràcies. Creus que beneficia la família compartir moments de davallada emocional o, per contra, retardar el procés de recuperació? En tota la família hi ha moments difícils, hi ha moments d'alegria, però els moments difícils, unes persones es poden comportar d'una manera i unes altres d'altra. En aquest cas, compartir els problemes amb tota la família ens ajuda a poder sobrellevar la situació de millor manera. Però també és cert que no totes les persones de la família es comporten de la mateixa manera. En aquest cas, cada persona ho porta d'una manera difícil i d'una manera concreta. Sí que ens beneficia, ja que ens donem el suport i hem de vigilar de com afrontem la situació. Sí que és cert que la família ha d'estar unida per poder passar la situació i en aquest moment tan difícil hem d'evitar enfrontaments, discussions i mostrar afecte, paciència, tolerància i sobretot el que sentim de manera assertiva, perquè els més joves, i aquí concretament l'adolescent, aprèn a com saber afrontar la situació. Quina opinió et mereix al veure fotos i objectes de la persona morta? Cartes, roba... És millor guardar-ho tot com si no existís? És com si aquesta persona mai hagués viscut amb la família. Penso que tota radicalitat no és bona. Si en algun moment jo vull en recordar-me d'aquesta persona de manera positiva, les virtuts, les alegries, les risses, etc., però si ho faig per deprimir-me, per sentir tristesa, no m'ajuda. He de saber que l'objectiu és tirar cap endavant. La tristesa, la soledat, no és bo per un mateix a nivell mental ni físic. Hi ha moments per a tot. Penso que guardar i fer com si no hagués viscut aquesta persona mai no és bo del tot, sinó utilitzar les fotos, els records i tot el que comporta en el moment necessari quan jo estigui forta per poder fer front a aquella situació i fer-ho d'una manera positiva. I què creus que pot fer el pare o la mare que queda davant d'un fill adolescent que es nega, mitjançant el seu comportament, a sentir el dol? Ja l'adolescència en si és una etapa molt difícil. És una etapa on ja es produeixen canvis en el propi adolescent, a nivell físic i a nivell mental. Per tant, com a adolescent ja està vivint una situació molt difícil a nivell mental, però si a sobre està passant o passa per una situació difícil, els pares han de buscar moments especials amb els fills per poder enllaçar una comunicació adequada, un moment, un espai de confiança on puguem fer-li
preguntes obertes, per exemple, del tipus com et sents, què sents, saps que em tens pel que necessites, entens la situació, vols que parlem del que ha passat, d'aquesta manera li donem una oportunitat de que s'obri, perquè no és fàcil per un adolescent i menys en una situació tan difícil. Moltíssimes gràcies, Carol. Com sempre, tot el que ens expliques ens serveix d'ajuda. Estimat oient, una altra vegada em permeto recordar-te que siguis amable amb tu. Ara et toca fer sol o sola la tasca que era de dos. Et resultarà difícil, però recordaré l'exemple que trobem amb les aus del camp. S'esforcen a construir el seu niu. Porten materials de vegades molt lluny. S'esforcen a que aquests siguin confortables. Però, quan el niu està acabat, les inclemències del temps, algun animal depredador, el mateix ésser humà, el destrueix. Igual ens ha passat a nosaltres. Un enemic ens va destruir el nostre. No del tot, però no ho dubtis. Hem de començar a reconstruir amb molt d'esforç el nostre niu. Els ocells no s'aturen o abandonen la tasca. Segueixen restaurant fins que el niu queda habitable pels seus pollets. Vull recordar-te que tot i aquests problemes, els ocells no deixen de cantar. Jesús ens va deixar unes paraules reconfortants. Cap d'aquests ocells cau, sense que Déu es doni compte. No valeu vosaltres molt més que els ocells? Amiga, amic, a mi m'ha anat bé aquesta confiança. Te la recomano. En moments d'angoixa, Déu està al nostre costat per ajudar-nos a recollir els trossos de la teva trencada esperança i recompondre'ls de nou. La vida és un desafiament constant. Quan vegis que avances, que l'ajuda del cel arriba, el teu ànim cobra forces i et donaràs compte que comença a sortir el sol una altra vegada. Us espero al proper programa, en què us parlaré dels fills adults. Fins llavors, no deixeu de ser amables amb vosaltres.